Jaume, digue'ms, com ho fas per saber que un acudit funciona? Quina tècnica? Com es fa per saber això? És molt fàcil. Fas un acudit, penses l'acudit i dius, això emprenyarà algú? Dius sí, i llavors saps que funciona. Peric és bàsicament un escriptor, no un dibuixant. Passa que necessitava un suport i el suport eren els dibuixos que no eren mals dibuixos, però jo crec que la força de Peric estava en el text, en el que volia dir. L'estil de Peric és inconfusible. El seu dibuix és un dibuix molt sintètic i a la vegada molt expressiu. Ell, amb molt pocs traços, aconsegueix dibuixar el que vol dibuixar i per ell és molt important que el dibuix no amagui, no dissimuli el missatge. Ell se sent periodista, se sent que el missatge, el que vol dir, és molt més important que l'estètica, que el dibuix. Realment el gran descobriment, i no descobreixo res ara perquè ho he vist moltes vegades, va ser trobar-me amb una selecció de dibuixos d'un dibuixant francès que es deia Ciné. Aquest senyor el que havia descobert era com utilitzar l'humor negre, que a mi m'interessava molt, i utilitzar-lo políticament, perquè l'humor negre pot ser interessant o no, però en fotre-se'n d'un tio que és cego és molt fàcil. Ara, quan utilitzes això i ho traslades amb un tinglado polític tan negre com el d'aquell moment que hi havia en el país, sí m'interessava. I aquí, i ho dic sense cap vergonya, vaig dir, anem a copiar aquest senyor. Moltes vegades em plantejava una situació i em pensava com ho faria el cine. I llavors ho feia com el cine. Crec que a vostè li agraden els gats. ¿Pot dir-me per qué? Sí, me gustan mucho los gatos. Hay una razón evidente. La descubrí gracias a un humorista francés, Ciné. La razón es así de simple. No hay gatos policía. I jo crec que en Jaume Peric tenia molt a veure amb aquesta figura. El gat no era casual, el gat era la seva manera d'estar en el món. Tranquil, generalment inquiet, que tot plegat, pum, en llença una. Quan jo opinava, acompanyava el personatge un gatet. Llavors opinava jo. Era una clau. Sí, i pensava, mira, tot el país està pensant que intel·ligent és aquest tio, quina clau més intel·ligent ha fet. I el país ho va entendre? No ho va entendre. Mai ningú et va dir... Mai et va dir... Ningú et va fer referència al gatet. Mira, aquestes fotos li vaig fer jo. Això devia ser l'any 90 o 91. Són fotografies d'ell treballant fumant, com sempre fumant, i amb el gat a sobre la taula. A vegades se li posava fins i tot a sobre el dibuix que estava fent, i ell, amb tota la paciència del món, apartava i continuava, i el gat tornava. Sí, amb el gat tenia molta paciència, li tolerava tot. I d'allà va sortir el personatge del gat, d'aquest gat, que es deia Mao, pel Mao Zedong. I també recordo molt trist el dia que va morir. Va quedar fotut. Jo crec que és l'única vegada que l'he vist plorar, perquè quan va morir el seu pare, ell ho va portar d'una manera molt cap a dins i tal, però amb el gat jo diria que és l'única vegada que jo havia vist plorar, que vaig veure plorar el meu pare, va ser el dia que vam haver de sacrificar el gat. Senyores i senyors, Jaume Peric.
Bona nit i benvingut. Endavant. Digui. Veig que em volia dir alguna cosa quan baixava. Sí, m'agrada això de la tele. Li agrada la tele? Sí, perquè t'aplaudeixen abans de que diguis res. Veníem d'un tipus d'humor i d'un tipus de programació infantil, juvenil, diguem-ne, molt carrinclona. I aleshores a Philip Prim va ser, obrir la finestra i ventilar. Tenia èxit una hora que les televisions consideraven maleïda. Ningú tenia èxit en aquesta hora. Si qualsevol de vostès té alguna cosa que l'angoixa, si vostè vol fer una pregunta vital de la qual depèn la seva existència, faci-ho. Enviï una carta a Philip Prim, adreçada al consultori del professor Peric, que ara mateix comença. Queda obert el torn de preguntes. Professor Peric, és possible tenir una vida gratificant en el matrimoni? Sí, però el millor és sortir de casa. Quan faig l'amor amb una dona, m'apaga el llum. Què puc fer? Es pot comprar una llanterna o fer-se la cirurgia estètica. Professor Perí, és veritat que els nobles tenen la sau blava? Sí. Per això el que s'ha de fer amb un noble és tallar-li el cap i mirar si raja sang blava. Si raja sang blava és que era noble i aleshores mereix el nostre respecte. Si no accepten aquesta prova, llavors no se'ls ha de respectar. Gens ni mica. Jo crec que a l'època de la tele ell s'ho va passar molt bé, perquè va fer un personatge, que a més era un personatge que li quadrava molt, perquè era molt seriós i feia una mica, fins i tot una mica paròdia de si mateix, diguem-ne, no? Jo no volia que ningú s'ho prengués malament ni hi haguessin ofenses, però a mi m'agrada molt el cul de les dones. No? Una distracció com una altra. I he conegut gent que col·leccionava capicues, que eren filatèlics. Sempre faig un lío amb el del SIDA i els... Els sifilítics, sí. Que ja és ben poca solta. En canvi, el cul de les dones és una cosa que tenim a l'abast de la mà. No em diguis que col·lecciones culs. No, però m'agrada. I després tinc una mania. Quina? A veure. El Perales. Li tinc mania. Però per què? No ho sé. Per què t'ha fet, pobre noi? Ja t'ho en parlem. Però li tinc molta mania. Jo trobo... No volia ser pesat. Però és molta mania. El Perales era un running gag. Diguéssim que tu només el tens que utilitzar una vegada amb cada aparició. O a cada pàgina. I llavors això va continuant, fins que el Perales acaba sent un personatge del Peric. Imagini's que es queda atrapat en un ascensor amb José Luis Perales. Sí. De què parlarien? Jo no pararia de xerrar com tal que ell no cantés. Jo crec que al Peric el que li agradava no és anar en contra del Perales, sinó anar en contra d'algú. O sigui, no era normal conèixer el Peric que no anés en contra de ningú. Formava part de la seva personalitat. I és una qüestió personal, no? Sí. Quan va començar a cantar el senyor Perales, és tràgic dir-ho, em va començar a caure el pèl. Jo crec que va venir perquè jo un dia li vaig dir, pues a mi m'agrada el Perales, i llavors ja va estar. Va dir, si a tu t'agrada, doncs este va ser. Comença a cantar aquest tio, em quedo calvo, curt de vista i la barba blanca. Per tant... Home, és lògic que li agafis una certa mania. Va resultar que el Perales, a part de ser una molt bona persona, és una persona amb un enorme sentit de l'humor. I fins i tot va acceptar participar en un debat a TV3 amb el programa de l'Àngel Casas, en el que els enfrontava ells dos. Realment hi ha una cosa que m'agradaria assenyalar, i és que el senyor Perales té prou sentit de l'humor com per, en la promoció de l'últim disc o del penúltim disc, haver agafat molts dels acudits de Peric, acudits que diuen, per exemple, segons una enquesta recent, l'atur, la pols d'atracaments i les cançons de José Luis Perales són les coses que més provoquen els espanyols, preocupen els espanyols. El terrorisme ocupa el quart lloc. Bé, doncs, totes aquestes coses les ha recollit el senyor Perales en una fulla que ha enviat a la premsa. Això no és d'admirar, senyor Peric? Ja sé que em dirà que és masoquisme, però... No. Està molt bé i realment és increïble, no?
De mi diuen el que dic jo del Perales i quan el veig li trenco la cara. És que jo sóc català. I què vol dir això? Home, els catalans estem sempre oprimits pels de Cuenca. Fins i tot hi va haver un moment que jo crec que el va desarmar totalment quan li va regalar tot un àlbum de discos d'ell dedicats a mi. Fins i tot quan el meu pare va morir, ell va escriure una nota al diari de despedida. Va ser molt entranyable. La veritat és que després hem vist que el meu pare s'equivocava i que el Perales és una gran persona amb molt sentit de l'humor. Estic avergonyit. Veu? A partir de demà me'n ficarem en Lluís Llach. La televisió d'aquells anys i l'actual no té res a veure si parlem d'humor, perquè hem passat de fer autèntiques barrabassades, coses molt incorrectes. Agafa programes dels anys 80 d'humor, no els pots emetre avui. A Televisió Espanyola, per descomptat, però a TV3 tampoc podries. Pit o cul. Culo siempre. Como dijo Celar, premio Nobel, por cierto, el pecho es para acariciar y el culo para magrear. Ese es preferible. Y por otra parte, el culo nos ofrece la posibilidad de tener un buen recuerdo cuando una mujer nos deja. Por ejemplo, la mujer que tiene un culo bonito, nos dejas, se vas, y allá miras y le ves el culo. Te queda esto. Bé, bona nit, senyor Peric. Li diré que no em fa cap gràcia, vostè. Tant de bo no el tornés a veure mai més. La televisió en general no li agradava gens. Deia que era el pitjor mitjà de comunicació que s'havia inventat. I aleshores, l'època de televisió jo crec que ho va fer una mica per experimentar noves coses, però jo crec que ell se sentia més a gust amb premsa escrita. Ell sempre havia dit que ho acabaria deixant i que no... Però, bueno, la televisió pagava bé i, bueno, anava tirant. ¿Qué avantaje té ser famoso? Ser famoso tiene una gran ventaja. Te permite caer mal a mucha más gente, incluso a la gente que no te conoce. No li agradava la fama. No li agradava. Era una persona molt tímida i la popularitat l'odiava, l'incomodava moltíssim. Evidentment, a tothom li complau, diguéssim, que la gent conegui el teu treball. Però no que et conegui a tu. És que jo, des que surto allò algun dia per televisió així, els nens. No, és una creu. Vas pel carrer, tu, un instant tranquil, i et veuen nens. I et criden, professor Peric! Déu meu. I t'enganxen els moments més poques soltes, no? Quan estàs traient les escombraries. Bueno, jo trec les escombraries a casa perquè soc molt feminista. I a més la meva dona diu, tu... De més gran va començar, era una persona molt casolana i jo crec que el fet d'aquesta popularitat va fer que encara es tanqués més a casa. Alguna vegada has dit la televisió embruteix. Qualsevol que vegi aquest programa podrà comprovar-ho. No havia d'haver-ho dit. Aviam. Continuem o pleguem? Pleguem! Era un filòsof. Era un filòsof. A ell li agradava que li diguessin. Perquè en realitat era un pensador. El que passa que pensava a través de l'humor. És una feina seriosa, això de fer ninots? Fer ninots serveix per fer riure. I vaig enterar-me l'altre dia que Aristòteles
va dir que fer riure és un dels millors instruments per descobrir la veritat. Toma ja, Això és per pensar-hi. Els seus acudits, ells volia que fossin acudits que fessin pensar, no només fessin riure, sinó que fessin pensar, no? I eren acudits de crítica social i de denúncia. Vostè té ideologia o simplement li agrada portar la contrària? Ideologia amb carnet, no. Porto la contrària perquè en la societat en la que vivim portar la contrària és una qüestió ètica. Els paràmetres aquests que acaben constituint, doncs això, una mena d'ideologia o pensament dominant, l'humor pot contribuir a que siguin molt menys asfixiants i l'humor pot contribuir a posar-los en evidència, a posar-los en ridícul. Peric ens fa reflexionar sobre el món en el qual vivim, ens fa reflexionar sobre les situacions polítiques, econòmiques, socials que ell va analitzant i va disseccionant amb el seu talent, i això el converteix en una figura fonamental de la Catalunya i l'Espanya del darrer terç del segle XX. Al meu pare li agradava molt fer tertúlia i discutir. Era un gran discutidor. I aleshores jo recordo tertúlies, sentir-les fins la matinada amb amics intel·lectuals que venien a casa i sentir-los discutir, xerrar, cridar, i podien estar parlant del tema més profund o parlar del cul de l'actriu que estava de moda en aquell moment. Que ell sempre em portava la contrària. Jo, per exemple, anàvem al cinema i anàvem a veure, vam coincidir diverses vegades sortint del cinema. Una vegada me'n recordo que havíamos visto Granujas a todo ritmo en el Aribao i vaig sortir i vaig dir, coño, que pel·lícula està ben feta. Collons, quina merda, una merda, coño, tal i qual. Després sorties i deies, coño, jo li deia, a mi no me gusta la Romy Schneider. Calla, que no tienes idea, coño, de lo que es una mujer i tal. Si deies, esto que bonito, ell deia quina merda. O ell deia que bonito i jo li deia quina merda. Sempre era el mateix. L'anècdota és que nosaltres sortíem cada nit. Ens trobàvem al pub de Tosset, després anàvem al Nostre Món, que estava on havia estat el Cine Roxy, a la plaça Lesseps, després anàvem al Boccaccio, si no anàvem cap a baix, anàvem al Jazz Colon i fèiem això, ens canviàvem els llibres, parlàvem de les pel·lícules que ens agradava, i sortíem amb els amics eren el Manolo Vázquez Montalbán, el Mercè. Jueves 10 de noviembre de 1994. Hoy una de esas comidas sin fecha fija, irregulares, con el Mercè, el Sagarra, el Manolo, el Mendoza no ha podido venir y yo. Me gustan. Hablamos de tonterías, cotilleamos. En el Leopoldo, donde se come muy bien y siempre me riñen porque yo no como bien. Pues vale, yo no voy a comer, voy a reunirme con gente que me divierte. Avui no hi ha gats, que normalment m'han dit que hi ha gats per aquí passejant. Seria xulo. Sí, estaria bé. Sí, sí. Com era ell com a persona, com a casa... Bé, bueno, era molt ell, el Peric. No era una persona molt diferent del Peric, humorista. Era una persona molt crítica també, en tot, i amb la família també, i amb mi també. Recordo quan li vaig dir que estava embarassada,
que als nens no li agradaven gens i no s'havia vist mai fent de pare, tampoc encara menys d'avi, no? Però va escriure en el seu diari personal, va escriure, quan jo li vaig dir, va ser 15 dies abans que morís, li vaig dir, i havia escrit al diari que estava una mica desconcertat per la situació, perquè no sabia com reaccionaria, però que faria avi de veritat. Martes 17 de enero de 1995. Fecha histórica. Se me comunica que, si no surgen problemas, seré abuelo, en septiembre. Como es de suponer, la noticia me sume en un desconcierto total. Aún no sé si me alegra, me aterra, me preocupa. En cualquier caso, me siento afectado. El tiempo dirá. Acabo lo del jueves. En esta casa, pase lo que pase, se hace el trabajo, que me ha costado. Me compraré una boina, llevaré bastón y engordaré de forma impresentable. Seré un abuelo presentable de los de antes, de los que ya no quedan. Era un catxopan, que se'n diu, el peric, però no ho semblava. I no sé si recordareu, jo me'n recomano, suposo que ja ho deveu tindre, en un programa, no sé, un temps per la vida o no sé, en què l'entrevistaven i es va sortir la pregunta de la seva mare, diguéssim, que la tenia tancada, diguéssim, amb Alzheimer. Si veieu aquell tros, allà hi ha el peric humà. Et sembla que comencem a fer el repàs biogràfic? Sí? Tu vas néixer, oi, Jaume? No me'n recordo exactament. Vull dir, jo, aquell moment, devia estar veient la tele, els Pirichutiflaut i coses així, però crec que sí. Era un 5 de novembre de 1941. Mal any. Home, jo no recomanaria a ningú que naixés el 41, perquè no m'entro en política, però era una infància dura, allò. La família? Podria dir que bé, però no ho puc dir. El meu pare probablement està mort perquè fa temps que no el veig. I la meva mare és víctima d'una malaltia realment greu, que se'n diu Alzheimer, i això no ho dic en broma, sinó que puc dir moltes tonteries, però quan parlo en sèrio, parlo en sèrio. És a dir, no puc dir la família, bé, no. El meu pare era tuberculós. En el 41 ser tuberculós era més o menys com tenir el sida i no se'n podia parlar gaire. A casa deien, no ho diguis. La mare era el pare a casa, perquè donada la situació física del meu pare així, algú havia de treballar a casa. I la meva mare treballava de modista, però no ho ha dit mai. Ah, no? No, estava avergonyida. Eren pobres vergonzantes, que se'n diu. Pobres vergonzantes, en català no sé com es dirà. Però era gent aquella que passava una situació econòmica fluixa, però dissimulaven. I jo vaig estar dissimulant durant molts anys, i a casa es dissimulava durant molts anys. Cosa que és bastant fotuda perquè et marca d'alguna manera, et crea problemes de comunicació amb els altres. Estàs mentint sempre. Estàs donant una imatge d'una família que sembla que va bé, quan no va bé. Em posaré a plorar. Jo crec que el seu caràcter va ser arrel de la infància que va tenir. Ell tenia aquest caràcter una mica amargat i molt tímid. L'època li va tocar viure la postguerra i el franquisme va ser una època molt gris i molt mediocre. Aquest és l'últim dia que va escriure al diari, el domingo 29 de enero de 1995. Era de esperar. Tengo la gripe. A las 7 de la tarde estaba a 37,8 de fiebre, sudando sudor frío y más dolorido que el cuerpo de un boxeador que ha perdido por KO. Consigo hacer algunos dibujos para el periódico, no especialmente brillantes. Y mañana veremos si puedo hacerlo de interview y el jueves, cosa que no creo. Cuando estoy enfermo, encima de jodido, que sale caro, no cobro si no publico o entrego. 30 años de profesional y así estamos. Ana sigue jodidísima. Verla, por egoísta que parezca, me hunde más.
Así pasaré la próxima semana. Joder. És una pena perquè haguessis pogut preguntar-li tots els temes i segurament haguéssiu tingut punts de vista molt diferents en moltes coses, perquè era una persona molt directa i molt... Sense filtre, no? Sense filtre, no? Era absolutament. Com ser molt lliure, no? Poder dir les coses tal com raja i com són. Bueno, per això havien lluitat, no? Per això van lluitar. El que passa que ara, de moltes coses de les que diria, és probable que tingués problemes. Que es guanyés molts enemics, això segur. La seva missió era fer riure i a través del riure ajudar-nos a entendre les misèries de la societat en què vivíem i aquesta doble missió jo crec que la va complir amb escreix. És que l'humor és dir, avui hi ha hagut un atemptat. Apa, maco, fes un xiste. La majoria d'acudits del Peric es podrien publicar ara amb tota tranquil·litat, no? Perquè passa el mateix. Es poden trobar a faltar algunes de les seves fuetades quan hi ha abusos generalitzats contra la gent del carrer, no? Una vegada ens van dir que tu estaves més inspirat si estaves indignat. Això és veritat? No, perquè jo indignat ho estic sempre. El que passa és que falta gent com en Peric. Falten humoristes intel·ligents, humoristes subtils i gent valenta. Peric era un revolucionari, només que hi ha revolucionaris que anaven amb el còctel Molotov, doncs ell anava amb el llapis. Però és que sempre m'han dit que no tenia que fer el que tenia que fer. Ell era una persona així, molt lliure. Ell va ser molt coherent tota la seva vida amb la seva ideologia i ho va ser fins al final. Jo crec que el Peric el que ens ha deixat són els seus dibuixos. Jo quan veig un dibuix del Peric l'estic veient amb ell. És com si parlés amb ell. Sí. És com si vostè em digués i què ha quedat de Velázquez? Doncs miri, vagi al Prado i miri les menines. Què dimonis pots dir quan ho has dit tot? Y se marchó y a su barco le llamó libertad y en el cielo descubrió gaviotas y pintó estelas en el mar y se marchó y a su barco le llamó libertad y en el cielo descubrió gaviotas y pintó estelas en el mar.